Sana Koja, després de diversos anys de formació en el món del vi, durant la pandèmia va aprofitar per començar a posar en marxa Drinkzina, una empresa a la qual comercialitza vi ecològic i vegan Llauna. El que fem és seleccionar monovarietals de diferents regions i les envasem en aquestes llaunes, que sí que són especials perquè tenen un recobriment que protegeix l'efecte corrosiu també del propi vi amb l'alumini i el seu contacte. I un cop està envasat, comercialitzem utilitzem doncs una marca que hem llançat pròpia, que sí que no és doncs pròpia de cap celler, en aquest cas no som un celler que tingui diferents marques de vi i hagi triat potser una de les seves referències per enllaunar-la, sinó que en el nostre cas hem seleccionat diferents monovarietals, vins tranquils i vins espumosos, i els hem envasat en la nostra pròpia marca i els estem comercialitzant doncs tant a Espanya com a diferents països del món. Durant els seus inicis s'han trobat una barrera amb els compradors del seu producte, els quals a vegades no acaben d'entendre el concepte que un vi es comercialitzi en llauna. Ens trobem amb que ens generen un petit fre al mercat, però un cop passem aquesta barrera, amb el consumidor final, quan es troba les llaunes, agraden. El vi agrada, però sí que és cert que costa tu primera vegada. Actualment disposen de tres tipus de vins, blanc, negre i rosat, provinents de la Terra Alta, i dos espumosos del Penedès i de la Conca. És per això que podem trobar cinc tipus de llaunes, amb un disseny elegant. El nostre esperit és posicionar-nos com una marca premium, tot i ser llauna. A nivell de preus es poden trobar els nostres vins des dels 3,20 €, 3,50 €, fins als 4,50 €. I en festivals i oci, doncs clar, d'allà doncs et pots trobar des dels 6 € fins als 15 €. Una marca catalana que de mica en mica es va coneixent i comercialitzant arreu del món.